Nosaltres el que volem és que a través del reciclatge, a través de la recuperació de materials com és el sac de cafè, puguem-lo transformar, fer aquesta simbiosi industrial que dintre de l'economia circular és un dels objectius i donar-li un caràcter elegant, de qualitat. Jo crec que és una oportunitat molt maca per la gent que fa una feina com la nostra, que hi ha molta passió i que mostrant la nostra feina puguem ajudar i col·laborar amb una causa tan especial com és aquesta del Covid, que aquest any ens afecta a tots, no? La Marató.